trobo, l'he titulat Com si fóssiu a casa vostra. Perquè m'ha agradat, sempre m'ha agradat, mostrar tant als nens com als grans que els poetes d'altres llengües escriuen pels nens, que els grans poetes de les llengües que ens envolten escriuen pels nens i que, per tant, nosaltres hauríem de fer el mateix. I que sabeu què he fet? Un llibre amb traduccions de poesies d'aquests poetes al català, perquè els nens catalans puguin llegir el que escriuen poetes anglesos, americans, francesos, italians, algun de polonès, etc, etc, algun de portuguès. Doncs mireu, m'agradaria ja passar a mostrar-vos algun d'aquests poemes inèdits, perquè pot ser que alguns, per exemple, alguns d'aquests nois d'aquí, ja sàpiguen poemes de la del Bastilari de la Clara o de la Eloi, però avui els vull llegir poemes que no s'havien publicat mai abans en llibre fins que ha sortit aquest. Del domador de paraules m'agradaria llegir-vos una notícia dels marcians. Diu que el planeta Mart, els marcians caminen amb les mans i mengen amb els dits dels peus les tallarines i els fideus. Es netegen les ungles amb el nas i es pentinen els pèls del braç. Es corden el rellotge en un turmell i tenen pessigolles al clatell. Es fan petons amb les orelles fins que els queden vermelles i es dona del peu en senyal de pau. Prou estona perquè se'ls torni blau. Llegeixen les novel·les amb les dents i sonen instruments de qualsevol estil només mirant-los de perfil. No semblen, doncs, gent tan estranya, ni es veu que tinguin mala entranya. No llueixen antenes de cargol al cap, ni la pell de color de col i nap. Gent normal i corrent, ja es veu, del cos i de la ment. Això sí, prenen més cervesa que xampany per celebrar el cap d'any i hamburgueses amb poca sal per festejar el dia de Nadal. Van de vacances a les seves llunes i s'estiren el sol entre les dunes i en tornen tots pintats de taques brunes, grosses com prunes. Es disfressen d'humans per carnestoltes per fer carallotades poca soltes. Reciten poesies quan s'enfaden i canten havaneres quan s'acomiaden. I el dia que els convoquen eleccions, trien sempre els més ximples i lirons. A la seva manera, ells són feliços, tant com nosaltres a la nostra, uns infeliços. El dia que ens hi presentem, és ben segur que ens entendrem.